Hola, Riders, bon dia. Som aquí esperant a que arribin els companys. Estem a la carretera que va de Pratdip al coll dels Fatxes, no, Dani? Sí, senyor. Molt bé. Aquí esperant, intentant fer un vol de dron. Si voleu, mentre esperem, mirem la intro. Vols fer l'entrada de l'intro, Dani? Dintre intro. Bon dia, Riders. Comença una nova sortida del Club BMW Motorrad Catalunya. Aquest cop farem la sortida anomenada Tarragona a la tardor, que equival a seguir els mateixos passos que es va fer al març d'aquest any amb l'Autígens. Cavalcant sobre una estrofa, junts arribarem al pont. No hi ha cap cançó que soni millor a cap racó del món. La partitura de la teva cintura vull seguir llegint i poder... Ara sí, ja estem amb el grup. Ja ens han trobat aquí a la carretera de Pratdip i ara comença els trams xulos. Ara anem direcció, si no m'equivoco, Rasquera. Pugem escales fins al cel i a la nit li surten ales i volem, i volem. I a la nit li surten ales i volem. I a la nit li surten ales i volem. En aquesta sortida estrenem un nou gadget que et grava a 360 graus i això fa que sempre puguis decidir quina imatge vols utilitzar per al vídeo. Dolça harmonia que ara fem sonar. A poc el foc ens fa ballar per l'infern i somiem que això nostre és etern. A poc pugem escales. Aquest trament també és molt maco. El vaig descobrir fa no massa i segueix el marge de l'Ebre pel seu costat esquerre i té unes curves molt maques, com podeu veure, i està força bé. I a la nit li surten ales i volem. I a la nit li surten ales i volem.
Arribem a Tortosa. Tortosins i tortosines, ja som aquí. Bueno, ja hem fet la parada a Tortosa, que ha sigut parada de rècord, perquè no he pogut ni fer-me el bocata. Uns quants s'han pogut quedar a esmorzar perquè no es queden a dinar, llavors s'ho prenen amb més calma. Però els que sí que ens quedem a dinar, ens toca córrer. Pues a córrer, que qui mana és el road líder. Pentagrama en el que pugim. Poc a poc el foc ens fa ballar per l'infern i somiem que això nostre és etern. Poc a poc pugem escales fins al cel i a la nit li surten ales i volem. I volem. I a la nit li surten ales i volem. I a la nit li surten ales i volem. Quiere levantar, pero no levanta. ¿Pero qué ha pasado aquí? ¿Ha caído No, por las lluvias? de Navidad, pero no cree nadie. ¿Para Navidad? ¿Cómo? Ah. No, por supuesto. Per respirar i tornar a començar. No hi ha cap orquestra ni cap nit de festa que pugui igualar aquesta melodia amb dolça harmonia que ara fem. Ara estem passant per una zona d'obres on ens han fet parar una estona perquè estan arreglant la carretera. I això implica que ara ens han fet perdre una miqueta de temps. Nostre és etern. Poc a poc pugem escales fins al cel i a la nit li surten ales i volem. I volem. I a la nit li surten ales i volem. I a la nit li surten ales i volem. Hola! Què tal? Heu passat per la zona aquella tan de grava? Sí, no? Però no s'acabava mai allò. No, perquè hem dubtat amb un puesto i hem tirat cap a baix i no cap a dalt, hem trobat tota aquella pista que sembla. He perdut tantes tornades que ara ja no sé on són. Cavalcant sobre una estrofa junts arribarem al pont. No hi ha cap cançó que soni